Doncs ens trobem amb en Jordi Aguasca, el gerent d'Estrap Catalonia, la unitat de creixement empresarial d'acció de la Generalitat de Catalunya. Bona nit, Jordi. Bona nit, gràcies per convidar-nos. Encantats de que estiguis aquí. A veure, què és això de l'Estrap Catalonia? Aviam, Estrap Catalonia té un gran actiu, que és el fet de que territorialment volem desplegar tota una xarxa d'acceleradores on emprenedors que han aconseguit fer el pas a convertir-se en empresa i fer realitat el seu projecte, puguin anar acompanyats per persones que han passat per la mateixa situació que ells perquè no se sentin soles i puguin consolidar les primeres fases de creixement d'aquestes etapes de les empreses. No? Són les més complicades. El punt de partida nostre venia d'una dada preocupant, que era que al cap de 3-4 anys de néixer aquestes empreses, la meitat o més de la meitat no continuaven i aquí vam trobar aquesta necessitat. No? En aquest sentit, fa un any vam fer aquest pas endavant de crear Startup Catalonia, fent una prova pilot a Girona i gràcies als bons resultats que estan donant, encara no han acabat aquest programa d'acceleració, doncs hem decidit engrescar-nos i continuar doncs, desenvolupant aquest programa a través de del territori de Catalunya. No? Per tant, Jordi, la filosofia d'Startup Catalonia seria una mica com que aquelles empreses d'èxit, d'èlit o empreses simplement consolidades, que no és poc, tirin com del carro d'aquestes empreses creixents. No, ben bé, és aquestes empreses que ja estan en funcionament, empreses que, com has dit tu, de nova creació, entenem de nova creació que tinguin 5 anys de vida com a màxim, que tinguin un producte, un servei innovador i que sobretot el que vulguin és créixer i tot això a través d'un equip, donem molta importància a l'equip en tant que és l'ADN i el que és la garantia de que un projecte tiri endavant, doncs el que pretenem és precisament això, que aquestes empreses que estan en aquesta fase d'arrencada puguin accelerar aquest creixement i consolidar-se, per tant, d'una manera més ràpida que la que ho farien si no estiguessin en una acceleració com nosaltres proposem. No? Fantàstic. I cada cop més veiem com la realitat local es fa global. Això ho sabeu explicar als empresaris? Ho saben veure més aviat? Aviam, és una realitat com has dit tu. És a dir, sovint les idees de negoci neixen en un àmbit d'actuació més local. Tanmateix, ja fa anys que les innovacions tecnològiques han trencat aquestes fronteres. Les fronteres són molt difuses ara mateix i tothom sap que el seu mercat no és ni el seu poble, ni la seva comarca, ni el seu país, sinó que és tot el món. I això ens hem d'adequar, ens agradi o no ens agradi, però és que en general aquesta no acostuma a ser una por per al perfil d'empreses que nosaltres treballem, al contrari. Mm-hmm. És el seu gran repte i és molt sovint el motiu pel qual decideixen emprendre, diguéssim, el seu negoci. No? Per tant, el tema de la globalitat, evidentment, és un repte, però a la vegada és la seva gran oportunitat. Així ho veuen i en aquest sentit nosaltres l'únic que fem és posar-los les eines perquè el viatge sigui doncs, més ràpid i acompanyats. Parles d'un perfil d'empresa. Amb quin perfil d'empresa treballeu des de Startup? Sí, empreses de qualsevol sector. No només ens centrem en les TIC, que són aquelles que més conegudes per la seva escalabilitat, ni aquelles que tenen una base més tecnològica. També estem parlant de les empreses que existeixen a Catalunya, que són algunes de base industrial, altres de serveis, de tota mena d'empresa. Però bàsicament que compleixin tres requisits. No? El primer, que tinguin menys de 5 anys de vida. El segon, que vulguin créixer i que tinguin un equip compromès en aquest procés de creixement. I el tercer, doncs, que tinguin un producte o un servei innovador. Bàsicament és aquest, les condicions no són, diguéssim, molt requisits molt d'usos. No? Hi ha una frase teva en la que dius no hi ha sectors més bons, sinó estratègies més adequades. Què vols dir amb això, Jordi? No és meva aquesta frase, evidentment, però sí que un dia la vaig escoltar d'una persona que la va dir i li vaig donar tota la raó, no? Vaig pensar a mi mateix. Bàsicament, un exemple, si el sector del moble, que és un sector que està passant un moment doncs, complicat, no fos un sector atractiu, molt probablement empreses de la talla d'IKEA no tindrien èxit, perquè la gràcia d'IKEA no és el sector on està operant, és el model de negoci que ha aconseguit incorporar en la seva empresa. No? O el mateix podríem parlar del moble, una altra empresa com podria ser la química o altres sectors com l'automòbil,
Aviam, és a dir, les principals empreses o les empreses més potents i que són referents a innovació, doncs, són aquelles que estan al capdavant i són de sectors madurs. Per tant, és una mica el tema aquest, no? Un model de negoci d'èxit, tant se val del sector on estigui, en general, amb un equip compromès, amb els recursos necessaris i, sobretot, amb la dedicació i l'ambició, que és una condició necessària per tirar endavant aquest projecte, doncs una mica el que refereixo és això, no? Que els sectors són importants, però l'important és l'estratègia empresarial que tu l'adeques. Sobretot feu aquesta... ressalteu el tema de la innovació i també el tema que dèiem, que estàvem comentant, que les empreses tinguin ganes d'anar més enllà de Catalunya. És així, no hi ha empreses que diguin... És això, generalment, insisteixo en el perfil que nosaltres ataquem, són startups, són empreses que ja tenen l'ADN de voler créixer. I si vols créixer, pots començar per un lloc local i molt concret, però evidentment la teva mentalitat i ja el teu negoci ja està enfocat a voler créixer. Nosaltres, evidentment, la internacionalització és un dels nostres eixos. De fet, Acció, si una cosa destaca, és per tota la seva història en voler internacionalitzar i acompanyar les empreses catalanes a exportar, i els resultats acompanyen. Avui estem en un dels moments on les taxes d'exportacions de les empreses catalanes estan molt elevades, no? Això, evidentment, nosaltres sabem treballar-ho i en treballem. Tanmateix, tenim la sort que no hem de conscienciar a els nostres empresaris, perquè nosaltres ja veiem que ho tenen a l'ADN. És el que t'anava a preguntar. Hi ha empreses que diguin, no, amb Catalunya ja fem, aquí ens quedem. No, l'ambició és més enllà. Hi ha empreses que veuen que Catalunya és un gran mercat, és una gran oportunitat pel seu sector i pel seu, diguéssim, la seva idea inicial. Tanmateix, almenys fins ara, totes les empreses que tenim, que en són 30 a Girona, cap d'elles es vol centrar només en l'àmbit geogràfic de Catalunya, no? Alguns encara acabaran el programa d'acceleració que encara no hauran exportat, però sí que ja han preparat el camí per començar el més aviat possible l'exportació a altres països. Jordi, parles de grans empreses que exporten. Se m'acut Mango, seria un exemple d'empresa catalana d'èxit total. Seria un altre model innovador, que en un sector com el tèxtil, que també és un sector madur. Mango, sens dubte, és un referent avui en dia del sector de moda, una empresa catalana, realment motiu de satisfacció per tots els catalans. Mango, evidentment, tenim una empresa a Girona que es diu Biotàctex, una empresa del sector tèxtil, que evidentment li encantaria arribar a ser un dia Mango, no? Té un llarg camí per recórrer, però té molt clar una cosa que és molt important. Avui és una startup i sap que és un estat temporal. El seu objectiu és esdevenir pime i si té molta sort i si ho fa molt bé, doncs arriba a ser gran empresa, no? Aquesta és la part, diguéssim, atractiva i més emocionant del programa Startup Catalunya. Veure aquesta ambició que té les persones, que li dediquen molt de temps i que té unes competències per fer-les molt interessants. Nosaltres estem en el mig d'aquest triangle, no? Intentem acompanyar-los, oferir-los les eines, un networking i unes oportunitats noves que se li obren, que fa i que creiem que aconseguim que el seu procés d'acceleració inicial doncs vagi més ràpid. Perquè, Jordi, parlaves d'aquests 5 anys d'empresa de nova creació, són uns 5 anys. Si després d'aquests 5 anys no s'ha establert, mor o què passa? Mira, això no t'ho puc dir amb dades reals perquè no m'ha acabat el primer curs d'acceleració, no? Però que sí que podem veure és que algunes de les nostres empreses que hem tingut aquest any a Girona ja hem vist que si no arriben a estar al programa de Startup Catalunya, l'ànim, o millor, el desànim, potser se l'hagués apoderat. Per què? Perquè aixecar-se cada dia i aixecar una persiana d'un negoci és molt complicat. I més en les teves fases inicials, quan tot és molt dur. He dit abans que només un 50% una mica més de les empreses, menys d'un 50% sobreviuen els 3 primers anys o 4 de vida, no? Són les fases més complicades. Per començar, primer has de tenir un equip i després has de trobar aquests clients. Trobar-los no és fàcil, i ho has de saber fer i ho has d'aconseguir. Pots saber-ho fer i no aconseguir-ho, per tant, és saber-ho fer i sobre aconseguir-ho, no? Clar, hem vist que Startup el que fa és mantenir en vida aquestes empreses que potser han tingut alguna mena de dubtes d'anar continuat o no, i evidentment, escolta, quan acabin, nosaltres continuarem vinculades a aquestes empreses, a aquests projectes. Que durin o que aguantin o que no aguantin, escolta'm, ja es veurà. Ara, coneixent l'equip del darrere del projecte, jo estic convençut que gran part de les empreses, més d'un 90%, dintre de 5 anys, continuen existint. Jordi, ens agrada parlar del factor F, no? És com l'ingredient secret o l'ingredient més important
per tirar-ho endavant tot, quin és el factor F a Startup Catalonia? Parlaves d'equip, de fe, de força... L'equip té molta relació, no? És a dir, de cara a una startup sempre enfatitzem en tres temes, amb l'equip, amb el client i després l'inversor. Jo, com el meu factor F dirigint el programa Startup Catalonia, per mi és transmetre la il·lusió. Som un equip, el programa fa un any que existeix, som un equip relativament jove, tenim una mitjana d'edat de 34 anys. A mi el fet de poder arribar cada matí i veure la il·lusió, el treball i l'esforç per dedicar el seu temps a projectes empresarials i el retorn que tenim, que és un agraïment i resultats, en la gran majoria dels casos, doncs, per mi seria aquest factor F, no? El transmetre la il·lusió. Molt bé, doncs amb el factor F, il·lusió d'en Jordi Ahuasca, acabem aquesta entrevista. T'agraïm que hagis estat aquí amb nosaltres. Espero que ens veiem ben aviat i que aquest Startup Catalonia el veiem per tot Catalunya. Avui estem a Mataró, estem a Girona, estem a SAD Creàpolis, que dona cobertura al Vallès. Obrirem també el Baix Obregat en breu i l'objectiu és arribar a Tarragona i a Lleida i a la Catalunya Central. Per tant, esperem que això en dos anys... En breu tindrem. I si ho estem i aconseguim tenir 7 acceleradores obertes a tot el país, vol dir que és un projecte que està tenint resultats i és bo per Catalunya, evidentment. Fantàstic. Doncs Jordi, moltíssimes gràcies. A vosaltres. Fins aviat. Programa.